Des d'Esquerra Unida de Biar volem fer les següents reflexions perquè fa el passat plenari ordinari de l'Ajuntament del mes de gener. Entre altres, durant la sessió del ple es va aprovar una moció de la plataforma en defensa del futur de l'agricultura de l'Alt Vinalopó, de recent creació. Com és sabut, la sobreexplotació dels aqüífers de la nostra zona perquè en les zones costeres puguen disfrutar d'aquest element base és un greu problema al qual hem de fer front, així com la paulatina abandono del sector primari i el poc interès per part de la gent jove d'emplear-se en ell. D'altra banda, les camps de cultiu del nostre terme es veuen amenaçats per la implantació de projectes de plantes fotovoltaiques que exigeixen per part de la seva instal·lació arrencar tot tipus de cultiu per posar les plaques, vinya, olivera, ametller o cereal. Es veuen amenaçats precisament per a crear una energia que no consumirem als nostres pobles. Grans empreses del sector busquen els municipis de l'interior del País Valencià per a abaratir costos en el lloguer del sòl. Uns contractes que no solen baixar dels 30 anys, 3 dècades que el futur de la nostra agricultura no es poden permetre. Des d'Esquerra Unida obrim un nou apartat per llançar algunes preguntes en cada vídeo. És per això que ens agradaria saber quin ús se li va a donar a l'adquisició de l'antiga fàbrica de la muñequeria de part de l'Ajuntament de Biar, una inversió de 300.000 euros a les arques municipals.